Atura de Xavi a la dreta per Alves. A veure, Dani Alves, la centrada d'Alves. Terri amb el cap, el control de tot. Treu la pilota malament, Essien, la regala Messi. Messi per Iniesta, el xut Iniesta, gol! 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 Gol del nit! Gol! Nit, quin dia més maco! Hola, Susi, quant de temps sense veure'ns? Ets un fill de puta, Jack Bauer! No em guardis rancúnia per allò que va passar entre nosaltres. Vas dir que m'estimaves? I no et vaig enganyar en aquell moment, Susi. També em vas dir que m'avisaries quan arribessis. Porc! Val, se'm va passar, però d'això ja fa molt de temps. Mira'm! Encara porto la crosta del teu record. No vinc a parlar d'antigues aventures. Vull saber on és William Wilson. I per què creus que el conec? Ets el seu tipus, podrida i morta. Ja no significo res per tu, Jack. Oh, Nina! No ets la Nina. Puc ser qui vulguis que sigui, Jack. Només vull trobar la meva filla. Si vols que parli, Jack, m'hauràs de complaure com a dona. De nit!